Bé, vivim una època complicada, no vos he de contar res, i de fet les camisetes verdes i qualcuna blanca que hi ha per aquí en donen fe. Vivim una època complicada i és evident que ja anys enrere han tingut problemes d'atacs en el territori o atacs a la llengua. Actualment ja és generalitzat, ja s'han llevat la careta, són atacs directes ideològics, són retallades, estan duent a terme retallades totalment ideològiques. La crisi no és més que una excusa per poder anar retallant en aquells llocs on no els interessa i malauradament on ells són conscients de que en gran part no els lleva rèdit electoral, cosa que és més greu encara, però vaja, com sempre dèiem, nosaltres tenim la força de la raó i tanmateix acabarem guanyant, més prest o més tard. No m'ho vull allargar més, convidant a enviar a Barcelona a fer un poquet aquesta obertura de discurs polític amb una setmana de retras i ja amb el Parlament començar, però vaja, convidar a enviar a Barcelona, dic 4 paraules. Bé, bon vespre, bones tardes, el sol encara està baixant, per tant, bones tardes. Bé, la veritat és que el que ha passat avui en l'Ajuntament de Calvià, governat, com sabeu tots, ben bé pel Partit Popular, és el que ens trobam, no? Avui no autoritzen aquest acte dient, jo no sé quants anys, ara ho comentàvem en Rafael, no sé quants anys fa que venc aquí, no record mai que Calvià 2000 i la policia local hagin vengut mai, no els ha costat res, sempre han deixat ben net, però bé. A lo que anem, avui, com sabeu, commemoram el desembarcament del rei en Jaume, en aquesta costa d'aquí, a Santa Ponça, l'any 1229, era el setembre de l'any 1229, que és l'inici, el començament de la cultura catalana, de les Illes Balears, a Mallorca en concret, la incorporació de Mallorca, per tant, a la cultura occidental. Estarà millor, estarà pitjor, tots sabem que llavors hi va haver una matança, no n'hem d'estar orgullosos, però aquesta és la realitat. I avui som el que som precisament per aquest fet històric. Un fet històric que va suposar que a partir d'aquell dia Mallorca va formar part de la Corona d'Aragó primer, llavors va tenir un regne privatiu, llavors va tornar a formar part de la Corona d'Aragó amb un dret foral propi, amb unes institucions de govern pròpies, amb una llengua pròpia, que tot això, com sabeu també, la Guerra de Successió, que, per cert, l'any que ve se fa 300 anys que va acabar, 1714, també va provocar que se n'anés a Norris tot això. A partir del decret de nova planta, d'en Felip V, en Felip d'Anjou, el Borbó, que ara les tenim aquí. A partir de llavors, Mallorca, mentides, el 1715 va ser Mallorca, el 1714 cau Barcelona, quasi un any després cau Mallorca, per qüestió geogràfica, no és que tinguessin ni millor exèrcit ni res de res, va ser per una qüestió geogràfica. Primer l'exèrcit borbònic va arribar a Barcelona i llavors se'n van recordar que més enllà hi havia Mallorca i també van arribar aquí. Com deia, va suposar aquest decret de nova planta posterior l'extinció de les nostres institucions de govern, de les nostres institucions pròpies, que no van recuperar fins a la Constitució espanyola de l'any 78, molt tímidament. No és ni molt manco l'autonomia que volem, no és l'autogovern que volem, no és ni molt manco allò que aspiram a ser un poble lliure, un poble amb institucions realment amb un estat propi, però el pitjor és que en aquests moments allò poc que teníem està retrocedint d'una manera com mai havíem vist. La recentralització del senyor Rajoy, s'ataquen en municipis, s'ataca les autonomies, s'ataca la llengua i la cultura pròpies, com mai havíem vist uns extrems que mai havien arribat de tal manera com estan en aquests moments. Ho hem vist com està governant a Madrid en Rajoy i a Balears el senyor Bauzá, uns senyors que són precisament els que volen desmuntar tot allò poquet que havíem aconseguit. Perquè si vos hi fixeu, tot el que està passant, jo diria que forma part de la mateixa estratègia. Quan desmunten el Consell de la Joventut de les Illes Balears, que era un espai de participació de joves, quan desmunten el Consell Econòmic i Social, que era un espai dels agents econòmics i socials on podien participar i donar la seva opinió, quan lleven competències en el Consell Escolar i el deixen també pràcticament sense competències, quan volen desmuntar l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. És a dir, tots aquells elements de país se'ls volen carregar. I, evidentment, el principal, la nostra llengua i la nostra cultura. I ara, l'educació, de rebot.
I aquests són els que ens estan governant avui en dia. I ho estan fent d'una manera absolutament autoritària. Fa 2 setmanes, ara en parlàvem, veiem com teníem un moment d'alegria, va ser l'alegria d'Escuní, quan el Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears donava la raó als sindicats que havien interposat un recurs contra el decret de trilingüisme, però no vos preocupeu, tenen recursos per tot, la dictadura aquesta en què vivim, aquest autoritarisme té recursos per tot, i al cap de 2 hores, anunciaven un decret llei que passava per damunt de l'auto del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, una cosa mai vista. Ho teníem ben preparat. Coneixem funcionaris que estan a la Conselleria de Presidència i mos deien no es que sortís a les 2 hores el decret llei. El decret llei va sortir en els 3 minuts de sobresalto del Tribunal Superior de Justícia. En els 3 minuts ja se sabia la Conselleria que treien un decret llei que passava per damunt de l'auto del Tribunal Superior de Justícia. És a dir, aquells que xerren de seguretat jurídica, aquells que xerren de respectar la justícia, de respectar les sentències, se'ls passen pel forro. I tot amb un objectiu, tots, a més n'hi ha molts del gremi, sabeu perfectament que el que els preocupa no és l'anglès. Si els ha preocupat l'anglès, ho farien d'una altra manera. No ho farien així. El que els preocupa és la nostra llengua, i això és el que se volen carregar. Volen decantar la llengua catalana, que la llengua catalana deixi de ser la llengua vehicular de les escoles, que deixi d'haver, per tant, un ensenyament com toca en la nostra llengua, i l'excusa és l'anglès. Jo com a pare vull que el meu fill parli en anglès, però jo sé que amb aquest decret no parlaran anglès, no en sabran, no l'aprendran. No han escoltat a ningú, no han escoltat professional, no han escoltat tècnic, no han escoltat a ningú. Però no m'estranya. Avui, no sé si heu tingut oportunitat d'escoltar el ministre Wert, el desgraciat ministre que tenim d'Educació, i diuen mentides. Diuen, és que no tenen cap vergonya ni una, mentides una darrere l'altra. L'escoltava i deia, aquesta vaga l'han convocada alguns sindicats. Algunes persones estan d'acord amb aquesta vaga. Mentida. L'han convocat l'assemblea docent, l'ha convocada tots els sindicats, tot, ni un, és que no en queda ni un, des d'AMPE, l'ESTEI, passant per UGT i comissions obreres. I tota la comunitat, jo he sentit pronunciaments, alguns evidentment s'afegeixen a la vaga i d'altres no, però pronunciaments en contra del decret de trilingüisme de l'escola catòlica, de l'escola concertada, de tots els sindicats, de l'assemblea de docents, de les APAs, de tothom, no hi ha ningú de la comunitat educativa, és igual. Ells tots sols fins a l'enfront, passi el que passi. Dimarts que ve al Parlament convalidaran el decret llei aquest que vos comentava i no tenen cap intenció de tornar enrere. Per tant, seguirem pitjant, evidentment, perquè s'asseguin a negociar el mínim que poden fer, però els han de derrotar les urnes. Això és el que han d'aconseguir. Perquè no mos han d'aturar, no han de defallir, com deia, són els mateixos que volen desmuntar tot el país, i això no ho han de consentir. Per tant, a partir d'aquí, la força de la gent, de veure com la gent ha reaccionat, no només els docents, no només els professors i mestres. Jo crec que en aquests moments s'està guanyant l'opinió pública, tothom està d'acord amb aquesta marea verda, tothom està d'acord. Jo, la gent que me trob, manco, evidentment, la gent que és de carnet del Partit Popular, tothom ho entén, tothom hi dona suport, s'hi vol afegir, i per tant jo crec que això és l'important, veure com la gent reacciona, veure com quan l'orquestra sinfònica surten al carrer i reacciona la gent perquè no la tanquin, veure com han reaccionat en el tema educatiu, és el que ens fa i el que ens ha de fer tenir fe i el que ens ha de fer tenir esperança en que, evidentment, se pot aconseguir vèncer aquesta gent que, no ho oblidem, diuen que tenen la majoria absoluta, que fan això perquè les urnes els hi van donar, la qual és mentida, perquè el seu programa electoral parlava de consens educatiu, però no obliden també una cosa. Tenen un 26% dels vots. Aquesta és la realitat. La llei d'ont, l'absentisme, l'abstencionisme i el fet que hi hagi una llei electoral que beneficia els grans és el que va provocar aquests 35 diputats del Partit Popular. Però, evidentment, si la gent se mobilitza i la gent, quan toca, no fa absentisme a les urnes, i això ho feim entendre la gent, aleshores això se capgirarà ben segur. Moltes gràcies. Bé, enviar-li als militants del Partit Popular i molt de militants que varen veure en camiseta verda van desconsolat. Sí, no et sé. Militants i regidors. Bé, els partits polítics, tot i que evidentment estan creats per presentar-se eleccions i per fer actes electorals, també tenen una responsabilitat social i cultural important.
i de fet aquest acte és una demostració, no? Fa 20 anys, al voltant de 20 anys que s'ha dut a terme, un acte en el qual han vengut historiadors, filòlegs, polítics, gent d'aquí i de fora de Mallorca, gent del partit del PSM com gent d'altres partits polítics. En tot cas, per dur a terme l'acte d'enguany, per fer el pregó d'enguany, sí que tenien clar que havia de ser algú dels municipis, una cosa que sí que van xerrar, fer un parell d'anys que no venia ningú del municipi, i de fet, quan ens van reunir, van pensar les primeres persones, en Manel va estar en tot moment, va ser una de les primeres persones proposades per dur a terme aquest acte, aquest pregó. Alguns eren més escèptics si el voldria fer o no, havia gent que estava molt convençuda que sí, i de fet la resposta va ser molt contundent, però en tot cas sí que és evident que per lo que bordea de ser un acte cultural i social, en aquest cas en Manel ocupava els dos aspectes, no? Una persona compromesa, una persona coneguda i reconeguda, tant a Calvià Vila com a tot el municipi, com a la resta de Mallorca, i per tant, tant per el seu caràcter professional com per els seus trets socials, no? No s'escapa ningú que està a memòria de Mallorca, que és una de les persones que lidera aquesta, si m'ho permet dir així, que lidera o que encapçala aquesta recuperació que s'està duent i que encara queda molt, però vaja, que no tenim cap dubte que algun dia aconseguirem saber tot el que hem de saber, i en tot cas sí que enteníem que era una bona persona per fer el pregó d'enguany, així que en Manel, ja deixem de xerrar nosaltres, i ho deixem amb Manel. Bones tardes i gràcies per ser aquí, sobretot un dia que les autoritats, no, el Partit Popular prohibeix actes culturals com aquest, però que mostren una vegada més el seu tarannà. Ja vos he de confessar que quan vaig rebre la proposta que me va fer Dolors Fortesa Rei per participar en aquest acte, no només vaig acceptar, sinó que li vaig dir que per jo era un profund honor poder estar aquí avui amb vosaltres. També vos he de confessar que quan vaig començar a escriure el pregó, vaig començar a escriure el pregó molt abans de l'1 de setembre, i d'ençà de l'1 de setembre han passat tantes coses que fins fa 2 minuts he estat dubtant de per on fer la introducció. Hi ha 2 discursos que jo m'agradaria fer avui. El primer el duc a la camiseta. Parlam d'educació pública. I sí m'agradaria fer una breu reflexió abans d'entrar en el contingut del pregó que duc escrit i que està íntimament relacionat. Supos que molts ho sabeu, però en aquesta vaga els professors i professores no la feim per demanar un increment salarial. No la feim per això. I afegim més, cada dia que feim de vaga mos ho descompten de la nòmina. Per tant, estan fent una vaga que mos costa d'obvés, i puc dir-ho així, i no demanam un increment salarial. Estan demanant una millora en la qualitat educativa dels nostres fills i dels fills de tots els que els duen a les nostres escoles. I aquest és un principi fonamental per jo, que si voleu, dignifica encara més la vaga. El que jo me preocupa més, i avui en parlàvem a casa nostra, és veure com els responsables polítics d'aquest país menteixen i manipulen l'opinió pública. I no dubten, per defensar-se ells, en desacreditar el que hauria de ser més important per tota la societat. I no ho dic perquè jo en formi part. Me refereix que tots els professors i professores, si volen sortir de la crisi i volen guanyar un futur, això passa pels centres educatius. No passa pel Partit Popular ni per què fan en el Parlament. Quan el president del govern, i ell a casa seva el poden informar bé, diu que l'immersió és la culpable del fracàs escolar, o és un ignorant, o és un mentider, o les dues coses. Quan diu que s'ha imposat l'immersió lingüística, torna a ser un ignorant o un mentider. I vos explicaré per què. Primera, no tots els centres de Silla fan immersió lingüística. Si no ho sabeu, immersió lingüística significa fer totes les matèries en català. És a dir, que el projecte curricular del centre se fa tot en català.
Però perquè això sigui possible, el consens educatiu que hi ha d'haver en el centre és enorme. Hi ha d'estar d'acord el claustre de professors, hi ha d'estar d'acord el consell escolar, hi ha d'estar d'acord una majoria significativa dels pares d'aquell centre, no dels pares que van a votar, dels pares del centre, i ha d'estar d'acord la inspecció educativa. Per tant, si hi ha un projecte de consens compartit, negociat i debatut a un centre educatiu, és el de l'immersió. Segona mentida. Tots els centres educatius estan sotmesos a avaluacions externes. No sé si a primària tenen aquest nom, a secundària, proves AVISO. Se fan a segon i a quart d'ESO. Els resultats de les Illes Balears són idèntics a Andalusia, a Madrid, a la comunitat autònoma de referència pel Partit Popular, València. I no xer de fracàs escolar, xer d'èxit escolar, jo. L'èxit escolar de les Balears és idèntic a comunitats que no tenen un idioma propi com nosaltres. Bé, tenen el castellà, que és Andalusia, o que és Madrid, o que és l'experiment del Partit Popular, que és la comunitat valenciana. I afegim més. El resultat d'èxit a llengua castellana i a llengua catalana a les Illes Balears són idèntics. I aquests resultats el president els té damunt la taula. I el secretari autonòmic aquest que tenim, Guillem Estarelles, també els té damunt la taula. I la consellera no sé si els entén, però també els hauria de tenir damunt la taula. Per tant, estan fonamentant una agressió a l'ensenyament amb mentides i manipulacions i amb una bona dosi d'ignorància. Volia que sabéssiu això i ara ja pas a la part que he elaborat, però m'he de posar les uenes. En Rafael ha parlat de la meva vinculació amb Memòria de Mallorca, també han parlat de la meva professió en tant que professor, però ni parlaré de llengua ni parlaré de la memòria històrica. Parlaré d'un aspecte absolutament relacionat amb la introducció que he fet, que és la política. Nom per feines. L'any 1933, el primer en què el sufragi a Espanya va ser autènticament universal, la CEDA va guanyar les eleccions generals i va formar govern. En el decurs del Bienni Negre es van dedicar a derogar una rere l'altra bona part de les disposicions legals que s'havien iniciat a partir de l'any 31. Així van anar caient projectes com els de la reforma agrària, els registres de col·locació obrera dels ajuntaments, creats per lluitar contra l'atur, i els jurats mistes de treball, en tant que òrgans de representació obrera per negociar amb els empresaris, el que ara coneixem com a convenis col·lectius. Es va paralitzar l'Estatut Basc, es van generar conflictes en la Generalitat de Catalunya, es van congelar els salaris, es van regular i restringir per llei les vagues dels treballadors, destituïren tots els regidors d'esquerres i nomenaren, sense passar per unes eleccions, comissions gestores per dirigir els diferents ajuntaments. I, entre altres coses, es va incrementar el poder de l'Església en qualsevol aspecte de la societat. Estic segur que si no hagués situat els fets en els anys corresponents, tots haguessin pensat que estava parlant de l'actualitat. I realment és molt greu. Estem vivint un moment preocupants i perversos en què les majories absolutes s'han aprofitat de la democràcia per evitar un autèntic debat democràtic, que en cap cas pot ser només el que es produeix entre els diputats i diputades de diferents partits, sinó que hauria de tenir l'obligació de considerar tots els ciutadans, que són els qui, fent ús del mecanisme autènticament democràtic, els han permès arribar a les institucions en què estan, en tant que representants seus. La crisi econòmica ha estat aprofitada per instal·lar-se en el govern i modificar tota l'estructura social generada des de la transició, tot i que hi ha molt de teòrics que parlen que aquella transició no va ser tan exemplar com se'ns ha volgut fer creure. Hi ha, sens dubte, profundes diferències entre els nostres governs, m'estic referint a Madrid i Comunitat Autònoma, i els de la resta d'Europa, i no són petites. Segurament, la més important rau en el tarannà de les diferents forces de dretes que governen la majoria dels estats europeus. Totes lluitaren contra el feixisme i en patiren les conseqüències. Totes el condemnaren. Però
casa nostra la cosa no va anar ni va així. Aquí el Partit Popular mai no ha volgut condemnar el franquisme i sempre s'ha oposat a la recuperació no ja de la memòria, sinó del cossos o del bon nom, de l'honor i la dignitat d'aquelles persones que en patiren la repressió i pagaren les seves idees en la vida amb una repressió ferotge. I aquest fet, ens agradi o no, configura, i n'estic ben convençut, el pensament més profund dels actuals dirigents del Partit Popular. Aquella transició mal feta i molt benvenuda va servir perquè unes elits dretanes s'avergonyissin del seu passat i intentessin fer una passa envers la modernització que fes més creïble la seva ideologia. Però, tot d'una que conqueriren el poder a nivell d'estat, i em refereixo a la victòria d'Aznar, els vells costums que es demostraren mai abandonats aparegueren de nou amb el suport del que alguns anomenen la caverna mediàtica. Sorprenentment, ens adonaren que gran capes de la societat eren receptives als seus missatges, orientats al desprestigi de l'esquerra en qualsevol de les seves formes, o d'aquelles persones i institucions oposades al govern de l'Estat i que, a més, bevien incondicionalment d'aquelles fonts sense qüestionar-les. L'esperit crític que hauria de caracteritzar una societat moderna mai no s'havia arribat a instal·lar en una bona part dels nostres veïns i veïnes. Així doncs, assistim a l'espectacle en què, aprofitant-se d'una de les regles que va portar la democràcia, la llibertat d'opinió, qualsevol persona pot dir impunament les majors barbaritats i no li preocupa gent ni mica si hi ha un col·lectiu de gent que, de bona fe algunes, està disposat a creure-les i no qüestionar-les gent ni mica. D'aquesta manera, persones que, com a mestres que són, haurien de tenir una responsabilitat exquisida a l'hora de llançar determinades opinions que trobaran ressò en destinataris poc formats o predisposats, no tenen cap escrúpol en fer-les perquè saben que en realitat serveixen per a les seves finalitats ocultes, que són fer de la mentida veritat o almenys confusió, i treure'n un profit polític a curt termini. Realment no els interessa el llarg termini. No és un bon exemple, i m'avergonyeix dir el títol, la professora Anna Aguiló, quan sense cap mania afirma que s'ha acabat la dictadura catalanista o que el castellà ja no està en perill a la nostra comunitat. És veritat que cal exigir un cert criteri a les persones destinatàries del missatge, però no és menys que cal exigir responsabilitats i criteris ètics a aquesta política que sap perfectament que està mentint, o pitjor encara, que accepta com a dogmes les mentides que un altre fabrica per ella. La corrupció té la capacitat d'estorrar-nos cada dia, però per jo, més fort, més contundent que algú pugui aprofitar-se del seu càrrec per fer-se ric, més dur que un partit incompleixi totes les normes legals i democràtiques, és el fet que ens prenguin per beneis. I que més, s'aprofitin del recurs més vell i més important del qual ens han dotat les societats modernes, la democràcia, per amallar-se rere els vots obtinguts i transformats en majories absolutes que, lluny de ser un mecanisme de representació, es converteixen en un instrument útil i pervers d'ocultació. L'exemple més clar el tenim al Congrés dels Diputats, en què la majoria absoluta governant impedeix que puguin fer-se els debats que interessin a l'oposició, sobretot si aquests fan referència al seu tresorer. Per cert, quina classe de dirigent és aquell que anomena tresorer un lladre i manifesta llavors que no s'ha assabentat que durant dècades hagi estat delinquint? És creïble? És creïble un president que manté descaradament el Parlament, representació de tot el poble espanyol? Les majories absolutes no representen només els seus votants, sinó tots els ciutadans i ciutadanes que han anat a votar en qualsevol de les formes previstes, i fins i tot aquells que lliurement han decidit no anar a votar. En el mateix sentit he d'afirmar que un govern no és només per satisfer els interessos dels seus electors, sinó que ha de representar tots els ciutadans del país, l'hagin votat o no, i ha de treballar per solucionar els seus problemes i per anticipar-se al futur. Però això suposaria governar a mig i llarg termini i significaria estar envoltat de gent preparada i compromesa. I no estic segur si aquest és el cas actual a les Balears.
La majoria absoluta suposa realitzar un exercici de respecte i d'anàlisi continu. No és el xec en blanc que suposi fer el que es vulgui, així com tampoc que les altres institucions de l'entorn hagin d'estar sotmeses al seu caprici. La majoria absoluta no assegura en cap cas ni la raó ni el coneixement. Governar és anticipar, compartir, fer causa comú i aconseguir que els projectes d'uns siguin el de tots, treballant de manera conjunta, no com fins ara. Ni la justícia, ni el Consell Consultiu, ni els consells escolars, ni cap altra institució, entitat, organisme o individu pot estar sotmès al caprici o les decisions, raonades o no, del poder del moment, perquè del contrari, si passa al contrari, si es vol sotmetre la societat a les decisions de qui té el poder momentani, aleshores no estan parlant d'una democràcia sinó d'una dictadura. Per ventura la més enganosa, la més vergonyant, perquè s'aprofita de la democràcia, és a dir, de la voluntat del poble, de la delegació del poble, per fer allò que li ve en gana, o si més no, per fer només allò que satisfà una part del seu component electoral. És així com la gent ha deixat de creure en la política. La democràcia, que va ser la il·lusió del 75, ha quedat com un ens institucionalitzat del qual només en poden fer ús cada 4 anys. Mentrestant, durant aquests darrers 38 anys, la societat ha canviat, i molt. Les dinàmiques d'aleshores ja no són les d'ara, ni tan sols ho són les necessitats de la població. La societat ha evolucionat de manera més ràpida que les institucions, però també més aviat que els propis partits i sindicats, de manera que, com s'ha demostrat durant les darreres setmanes en matèria educativa, els ha passat per damunt. Em permetreu que ompli un estri de feina, com és el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, i us aporti la definició que fa de la paraula democràcia. Sistema de govern basat en el principi de la participació igualitària de tots els membres de la comunitat en la presa de decisions d'interès col·lectiu. O està equivocat el diccionari o està equivocat en Bousà. Els diputats, els regidors que surten d'un procés democràtic tenen una delegació de vot dels ciutadans, però això no els permet usurpar el seu sentir, els seus pensaments o les seves opinions. Els ciutadans volem que se'ns tingui en compte i que els nostres representants s'apliquin les paraules que apareixen a la definició que he reproduït abans. És democràtic que un partit imposi el seu ideari a la resta de la societat? És ètic i democràtic justificar-se en la majoria absoluta quan en realitat només representen, i no és el mateix representar que ser, el percentatge més alt de la gent que aquell dia va anar a votar? Bé, no fa falta dir-vos que estic parlant del Partit Popular. Obliden, sempre, que quan s'és govern representen tots els ciutadans i han d'elaborar, planificar i executar polítiques per satisfer les necessitats de tota la població i no només d'una part. I encara més, si aquesta part no és més que un minúscul grup que sobreviu gràcies a les subvencions del propi govern. Em refereixo, i deixeu-m'ho dir, al Círculo Balear, a l'Instituto de Política Familiar, que són els que dicten les normes de Bousà en matèria cultural i educativa, que és el mateix que dir en matèria lingüística, perquè la llengua és cultura i és educació. O, en una altra escala, la submissió que l'executiu presenta a una part dels hotelers, precisament aquells que més mal han fet al medi ambient, a la societat i a l'economia de l'illa. Aquells que cerquen el guany fàcil a Mallorca per invertir els beneficis en altres països que després també explotaran. Per què aquest govern fa cas d'aquests hotelers i no fa cas dels professionals del món educatiu, quan nosaltres hauríem de ser el primer referent per al futur del país, per a la transformació de la societat i per sortir de la crisi? La democràcia per la qual va lluitar tanta gent corre el risc de restar presonera de la majoria del partit governant. Vivim immersos en una crisi social, institucional i política que té el seu origen en una crisi econòmica que no han propiciat les institucions, però molt menys els ciutadans i ciutadanes. L'origen cal cercar-lo en aquests ens ocults que manegen el capital i dicten les iniciatives que s'han de prendre en l'objectiu de fer-se més rics ells.
La crisi de la banca americana o la dels nostres propis bancs, que ha marcat un retrocés de la nostra qualitat de vida a nivells anteriors, una altra vegada la mateixa referència, de la transició, ha suposat que s'hagin destinat recursos, tot bé per ser més clars, públics per recuperar el capital, que sempre és egoista. Després, a l'hora de retornar els seus enormes beneficis, de concedir crèdits que serveixin en part per activar l'economia, ens han topat en dos murs, el seu i els dels qui dicten les lleis, és a dir, el govern. Lluny de caure en el pessimisme més cruel, pens que és l'oportunitat per canviar i millorar. Crec que és el moment de reivindicar la política, de recuperar la dignitat i el sentit de la política com a motor per sortir d'aquesta situació. Em fa certa gràcia i molta por aquesta gent que diu que no és política, o que, com la consellera d'Educació, indica que les seves decisions no són polítiques sinó qüestió de forma. Em fa gràcia perquè quan el sent sempre penso en Pere Rubio, que els definia com a polítics de dreta. Em fa molta por perquè aquells que qüestionen la política, que pensen que cal allunyar el debat polítics o que afirmen que quan es vol discutir s'entra en política, en realitat estan adoptant el mateix pensament que el dictador mort i del qual no em vull dir ni el nom. Haga usted como yo y no se meta en política. I ja sabem què feren aquell home baixet i els seus còmplices. Carregar-se un sistema polític per la força i substituir-lo per una dictadura que, com ho són totes, va ser cruel i sanguinària. Cal, per tant, reivindicar la política en majúscules. Cal recuperar el sentit ple de la paraula i recordar que té el seu origen en el grec politicós i que significa dels ciutadans o de l'Estat, el recurs que se'n dona als ciutadans per dissenyar la nostra ciutat. En la versió més moderna, ciència i art de governar l'Estat, d'organitzar i administrar les societats o manera d'obrar en els afers públics i, en general, manera de conduir un afer. Cal que recuperem el sentit originari de la paraula per recuperar la credibilitat de la política en majúscules. I això només pot fer-se a partir d'un esforç inicial generós de les persones que fins ara han estat dirigint el país i els seus principals partits. Els fracassos electorals o els fracassos de les polítiques només podran superar-se amb una renovació que, encara que pugui ser injusta, és absolutament necessària. Cal recuperar la credibilitat de la política i això passa per lluitar contra la corrupció, per fer partits més oberts i transparents i desenvolupar una democràcia autènticament participativa. Participar és involucrar. No pot ser tenir en compte els ciutadans cada 4 anys a l'hora d'anar a votar i que el fet de dipositar una papereta en una urna sigui l'única possibilitat de participació en la vida pública del país que, no ho oblidem, és aquella en la qual es decideix el futur i el benestar de tota la població. Cal, per tant, formular nous plantejaments polítics que il·lusionin i comprometin el conjunt de la població i dels seus representants. És imprescindible formular els canvis legislatius necessaris que permetin la participació activa de tots els ciutadans i que impossibilitin les majories absolutes d'imposar els seus criteris ideològics que només representen el sentir, l'opinió d'una part, i cal dir-ho així, minoritària de la població. L'educació, la sanitat i el benestar social, en tot el que fa referència als criteris d'igualtat en qualsevol camp, han de sortir sempre del consens ampli entre els diferents partits polítics i tota la població. No és possible que cada 4 anys es pugui canviar el model educatiu. No és possible que, responent als interessos del Partit Popular quan governa, es pugui privatitzar un servei essencial com és la sanitat, o que la puguin retallar de la manera com ho van fer. Sanitat, educació i benestar social han d'estar per damunt de les eleccions, i quasi per sobre dels partits. És imprescindible un gran acord per donar estabilitat al 3, però és igualment imprescindible que l'acord surti de la participació directa i efectiva dels col·lectius implicats en el 3 mons. Els partits han de donar la primera passa, la més important, posant-se al front de la lluita contra la corrupció, perquè no poden consentir que aquesta xacra, practicada per una minoria, taqui la immensa majoria dels seus càrrecs i dels seus militants. Ja no val conformar-se en la dimissió de la persona imputada. Ja no val dir que en Jaume Matas ja no milita al Partit Popular.
Els partits han de considerar que el corrupte ha traït la seva confiança i, per tant, és indigne de compartir la paraula company. Per això, han de ser els primers en denunciar-lo a la justícia i demanar el màxim càstig, perquè més encara que els béns materials que pugui haver acumulat, és molt pitjor la forma com perjudica els seus companys, la seva pròpia institució i el conjunt de la societat. Han de configurar una llei que possibiliti un altre sistema electoral que no sustentin les llistes tancades i bloquejades, en què l'escó no sigui propietat del regidor o el diputat, sinó que si aquest abandona la disciplina del partit mitjançant el qual ha resultat elegit, es vegi també forçat a deixar la institució. Una legislació que obligui els polítics electes a respondre periòdicament, personalment davant dels seus electors, i explicar-los què ha fet i què ha deixat de fer i el perquè de les seves decisions. Us he de confessar que m'agrada el sistema electoral que fa que el polític representin el ciutadà d'un determinat poble o districte i que aquests els elegeixin directament, fruit de la confrontació entre diferents candidats, però fora del sistema de llistes tancades i bloquejades com passa ara. D'aquesta manera, el polític electe sap davant quins ciutadans ha de respondre i aquests saben a qui han de demanar explicacions. La política no pot ser l'indret del qual se'n fa una professió ni ha de servir per instal·lar-s'hi de manera continuada durant tota la vida. A la política activa, a la representació política, s'hi ha d'arribar després d'acumular una bona experiència vital. I això darrer depèn no tant de les lleis com del sentit comú de la persona que s'hi vol dedicar. Els mandats han de ser limitats i els polítics han de saber que són interins. Cap d'ells ha de tenir la plaça en propietat. Durant els darrers anys, els ciutadans i ciutadanes ens han convertit en subjectes pacients que, expectants, esperant davant la televisió per saber quina serà la darrera decisió que els poders, no m'atreveixo a qualificar-los com a polítics, prendran i com afectarà la nostra forma de vida. Ens expliquen que ho fan tot pel nostre benestar i per oferir-nos un futur. Això ens recorden aquelles proclames religioses que indicaven que calia patir en vida per una vegada morts poder gaudir de la felicitat eterna. En cap dels dos casos el ciutadà en pintam un prova. Ningú no ens demana la nostra opinió. Cal, doncs, possibilitar la participació directa dels ciutadans en les decisions polítiques. I això ha de suposar també afavorir les consultes populars, encara que signifiqui canviar la Constitució. Durant els darrers temps s'han incrementat les referències, programes de televisió inclosos, a les bondats de la transició i el paper fonamental que va jugar la Constitució per aconseguir allò que anomenen la reconciliació nacional. I crec que això en absolut és innocent. Agitar les bobotes de la guerra civil sempre ha donat bons rèdits a la dreta, però de la mateixa manera que ells no dubten en utilitzar-ho en benefici propi, nosaltres faríem ben recordar qui són els hereus ideològics de cadascú. La Constitució va néixer com un conjunt de normes que havia de servir per marcar la convivència entre els ciutadans de l'Estat, i aquest era i segueix sent el seu únic objectiu. Convé recordar, però, que els individus ens formem a partir de les nostres característiques pròpies, però també per les influències de l'entorn en què ens movem i de la circumstància històrica que ens ha pertocat viure. Difícilment, una persona formada en el darrer any de la dictadura podrà tenir els mateixos esquemes vitals ni la mateixa experiència d'una altra que ha obtingut la seva formació, la informació, durant els anys 90. Ni les circumstàncies socials, ni les tecnològiques, formatives o familiars eren les mateixes, ni la visió de la societat i del seu futur que té cada una d'elles coincideixen en el temps. Precisament això és el que cal tenir en compte quan es parla de la Constitució. La varen redactar unes persones condicionades per la història i per l'entorn social, polític i cultural en què es movien. La varen votar moltes persones que ara ja no hi són. Per cert, i a força de semblar intencionadament tendenciós, vull recordar que Alianza Popular, encapçalada per don Manuel Fraga, president d'honor del PP, no va acceptar la Constitució i va recomanar l'extensió a la votació que l'havia d'aprovar entre els seus afiliats i simpatitzants. Deia que la varen votar moltes persones que ja no hi són, i la majoria dels actuals ciutadans espanyols no la varen poder votar perquè en aquell moment o eren menors d'edat o encara no havien nascut.
Les circumstàncies socials, polítiques i culturals d'ara no tenen res a veure amb les de fa més de 30 anys. Per tant, si com diuen la Constitució és un ens viu que marca la nostra convivència, s'ha d'actualitzar al mateix temps que la societat progressa. I això és una altra decisió política. Una Constitució obsoleta i tancada va contra els principis mateixos de la participació igualitària a què abans feia referència. Resulta que la majoria de la població actual no va poder opinar respecte de la norma que està marcant la seva vida i que a més la societat ha canviat. Per tant, pens que és necessària una revisió important d'aquesta norma, sobretot en els següents aspectes. Som un estat laic, per tant cal revisar i redimensionar el paper de l'Església en l'actual societat i en la distribució dels recursos públics que obté. La participació directa ha d'impregnar la vida del país. Per això mateix, la Constitució ha de permetre afavorir i potenciar les consultes populars, encara que això pugui significar canviar el model i l'estructura de l'Estat. Cal revisar el concepte de justícia i el sistema de nominació del poder judicials, fent-los realment democràtics i fruit de la decisió dels ciutadans i no d'un procés de pacte polític. Cal superar el paper sobrevalorat que s'ha donat a la monarquia. El cap d'estat no pot ser una qüestió de sang i, molt menys encara, no pot ser una qüestió de sexe. Un país modern no necessita d'un rei que el representi, sinó d'un president democràticament elegit. Per tant, és el moment de substituir la monarquia per una república. Finalment, i deixeu-me que em faci una breu però necessària i emotiva referència, un estat no es pot construir sota l'oblit de més de 150.000 ciutadans que a hores d'ara romanen enterrats a voreres de carreteres o cementiris en el més absolut dels anonimats. Eren, i encara són, ciutadans d'aquest país, algun d'ells democràticament elegits, com el que el vianer Sebastià Estades Canyelles. Per tant, ha de ser una política d'estat i no de les seves famílies, recuperar-los i retornar-los allà on no havien d'haver sortit mai. Netejar el seu bon nom de la infàmia que van ser sotmesos i anul·lar els judicis del tribunal franquistes. Estic convençut que això sí que suposaria finalitzar en normalitat la transició incompleta que per algun va ser exemplar. La política activa, institucional, hauria de ser l'activitat més noble a la qual volgués dedicar-se una persona. És la tasca que ens permet fer una mica realitat els nostres somnis i les nostres utopies, perquè ens dona els elements necessaris per canviar la realitat que ens envolta i que no ens agrada. Precisament, això és el que està passant ara. Ens volen fer creure que només gestionen, que no fan política perquè la política tota va en bruta, quan en realitat estan implantant una ideologia extrema i una manera de fer que s'apropa molt a la imposició. És una altra política, la que no ens agrada, però al cap i a la fi política. Com us deia al principi, només des de la política podem combatre aquests moments i canviar-los. Tots som polítics i tots fem política. No som gens original, ni ho vull ser, però en ocasions ens oblidam no d'aquesta capacitat, sinó d'aquesta activitat. El simple fet de tenir una opinió i de saber argumentar-la fa que s'estigui fent política. Cada vegada que ens manifestem davant d'un fet estem fent política, perquè fer política és opinar, és crear i construir a partir de les idees de cada individu, és conèixer i compartir, escoltar i sentir, reflexionar i delegar, i sobretot compartir i consensuar, és debat i diàleg. Estem en un país en què, malgrat tot i malgrat la dreta, la gent segueix confiant en el sector públic com el que possibilita més igualtat d'oportunitats. Per tant, la responsabilitat és enorme, perquè allò que és públic és de tots els ciutadans, i si es vol emprar terminologia econòmica, ells en són els principals accionistes. La consulta cada 4 anys ja no és possible. La nostra societat és moderna i avançada per molt que des de fa anys i en nom de la recuperació econòmica que ha esdevingut un dogma que mai no arriba, ens hagin obligat a un retrocés de drets a un temps coincident amb el que ens servia per desenvolupar aquest argumentari, la transició. I malgrat tot i malgrat alguns som optimistes.
Crec de manera ferma en la reivindicació de la política, de la democràcia, d'allò que és de tots, que és públic, però crec també en la necessitat, en l'obligatorietat d'un canvi absolut de persones, estructures i maneres que ens serveixin per refermar el futur i enfortir el país. Gràcies. Moltes gràcies a en Pep Toni i a en Càndid. I maldament ara no farem cap copa de cava, si qualcú vol venir al bar podem fer una Coca-Cola i fins l'any que ve.